Molt bona tarda i benvinguts al Tu Tira de Mata de Pere Ràdio. Avui un programa especialíssim on parlarem de les eleccions dels Estats Units amb l'Adrià i l'Arnau. Hola. Molt bona tarda, com estem, nois? Molt bé, bona tarda. Molt bé, bona tarda. Ui, Adrià, t'he posat molt fort, et baixo el volum una mica. Baixa el volum. Sí, perquè és excessiu com massa. Perdoneu. Tot fos això, no? Passa Tot. Potser m'ha costat massa el micròfon, també. Pot ser, no sabem. Això ja ho anirem veient al llarg del programa. Al llarg del programa ja anirem fent... El Jordi farà la seva màgia amb els seus botonets i les seves coses. La meva màgia, si no m'equivoco. Si no t'equivoques, faràs la teva màgia. Tot pot ser que a mig programa et mutegi i ningú no se n'adoni fins a l'hora d'emetre. I seria talment un despropòsit. Sí, Seria un despropòsit. t'imagines? 3 minuts seguits de silenci? Sí, Adrià, trobo que tens raó. Exacte. Seria un despropòsit. Amb musiqueta de fons, no? Exacte. Però Res. sense contingut. Exacte, seria com el discurs nou de l'emperador, per dir-ho d'alguna manera. Diuen que un és amo dels seus silencis i esclau de les seves paraules. Tu ets més amo del teu silenci o més esclau de les teves paraules? Tu ets més esclau de les teves Jo paraules. soc de parlar. Els dels silencis... Amo del silenci, ets poc amo del silenci. Doncs, com estàvem dient, avui estem aquí a l'Arnau, el Jordi i l'Adrià, que és amo de les El Kevin seves... també avui. Home, anava a dir que l'Adrià era l'amo de les seves paraules, però el Kevin és amo dels seus grunyits. Sí, de la música que fan Kevin. Exacte. Oi que sí, Kevin? Vinga, Saluda. apreta'm, Kevin. Mai deixarà de sorprendre'm com d'horrible és aquest so. És horrible, però és meravellós. És alfa i és omega. Exacte. Què tal, Adrià? Com estem? Bé, molt bé. Sí? Sí. Fetes les presentacions corresponents, ens agradaria anunciar abans de començar que aquest programa està gravat el divendres dia 6 de novembre. Exactament. Tot i que l'estareu escoltant el dimecres. Dia 11 de novembre. Dia 11, exactament. Anava a buscar el calendari perquè sóc fatal amb les dates, però sóc fatal amb tot. Jo les tinc apuntades, per Fantàstic, això. fantàstic. La cosa és aquesta, que si nosaltres ara diem oh no, és que el Donald Trump farà tal cosa, i després resulta que en fa una altra, no és culpa de l'Adrià que sigui un incompetent, és culpa del temps. I del Donald Trump. I del Donald Trump. Que és és imprevisible, aquest senyor. Molt bé, doncs tenim una sèrie de preguntes preparades per començar l'entrevista amb l'Adrià, però abans... Què fem abans, Arnau? Home, abans, per tots vosaltres, estimats i estimades tutires i tutires, tenim una fantàstica entrevista feta que portarà l'Adrià Fortet, Conduirà ell, sí. conduirà ell, entrevistant a Donald Trump, i jo faré de traductor. Anem a posar una mica de musiqueta perquè entri Donald Trump. Endavant. Crec que Donald Trump ja està a l'estudi, Adrià, si vols començar amb les preguntes. Sí. Com creu que s'ha vist afectat pel vot de la comunitat llatinoamericana en aquestes eleccions? Oh, believe me, I am President Donald Trump and I do hate Latinos, so I'm not very interested in what they are saying. Molt bé, ha dit bàsicament que la comunitat llatina és una comunitat fortament republicana, de la seva base més forta i més potent, i que si ha arribat on ha arribat és en bona part gràcies a aquesta comunitat. Yes. Creu que els Estats Units d'Amèrica seran capaços de liderar la recuperació econòmica provocada pel coronavirus? There has been a massive recession, but we are going to spend millions and millions and millions and millions of dollars into solving the problem. And believe me, nobody knows the economy better than me. Ell, l'economia no és precisament el seu fort, ell és més de jugar a golf. De fet, ha dit que és reconegut per la seva gran capacitat de fer holes in one i que doncs, ja ho parlarà una mica amb els seus assessors i que alguna coseta, 10 o 20 dòlars, doncs segur que els trobaran. Believe me, yes. 10, 20 millions of dollars. Quin creu que ha estat el millor president dels Estats Units d'Amèrica i el pitjor? I have been the best president of the United States in the whole history of the United States. The economy has been growing. I have been creating workplaces. I have been the best president. And the worst president of the United States is Joe Biden, because he's never going to be the president of the United States. Maybe ever. Diu que segurament si s'hagués de quedar amb un president seria Joe Biden. Ha començat responent pel final, com els que sapigueu anglès haureu descobert, i que segurament el pitjor president de la història dels Estats Units seria Woodrow Wilson, perquè té un nom que sembla una punyetera broma, que no es pot prendre seriosament ningú a aquesta persona i que amb ell l'economia, amb Woodrow Wilson l'economia va ser un absolut desastre i ho diu ell que no en té ni punyetera idea d'economia. Quin consell donaria Joe Biden?
What? I didn't understand the question. He is asking, your advice to Joe Biden. Oh, yes, Joe Biden. Sleepy Joe. Everybody calls him Sleepy Joe. And he thinks he's smart, but he's not. I would give Sleepy Joe an advice. And this advice would be, Sleepy Joe, drink coffee. Coffee is going to make you feel a bit better and a little bit more awake in the situation. Diu que Joe Biden no necessita cap mena de consells, que tothom el coneix per la seva brillantesa i que serà capaç de sortir-se'n de qualsevol dels seus problemes. I el seu successor a la Casa Blanca? Sorry, what? The successor of me or Joe Biden? Of you, eh? Oh, my successor of it at the White House. The successor is going to be me. Because I'm going to win this election, no doubt. And believe me, nobody wins elections better than me. Per acabar, Terrassa o Sabadell? Crec que no hem traduït aquesta resposta. Perdoneu. L'Adrià ha decidit que tirava cap endavant i ja està. Perdoneu, he menys tingut la feina del nostre traductor. The best translator maybe ever in the history, believe me. Believe me. Doncs, bàsicament, diu que un consell és anar-se'n a dormir sempre d'hora per estar despert ja des de bona hora del matí i no demanar mai pizza al servei de restaurant de la Casa Blanca perquè no és un bon menjar. Yes, and cocaine. I que en canvi, però, que la coca de llardons és molt bona. Yes. Tot això em porta a la memòria quan el Nelson Mandela es va morir i en el seu funeral una persona es va apuntar per fer de... Perdó un moment. Com hem parlat? Com hem arribat aquí? Ho veureu de seguida. Es va apuntar per fer de traductor de llenguatge de signes. Jo ho sé. Oh, sí. I va fer llenguatge de signes que no en sabia gens i s'ho inventava i anava movent les mans i allò va passar desapercebut. I va ser perquè estava gravat i en els dies següents doncs, hi va haver gent que se'n va donar. Però la cerimònia en si va passar desapercebut i si no hagués estat per la gravació s'haurien dut els diners i hauria estat tot normal. I tal dia farà un any. Ara sí, l'última. Yes, I'm listening. Per acabar, Terrassa o Sabadell? That's a very difficult question. I cannot offer you an answer. If you make me choose between Terrassa and Sabadell, it's like if you make me choose between Russia and China. My answer is China. China, and millions of dollars in China. Always China. Diu que si hagués de triaria Terrassa i que se la compraria tota amb milions de dòlars xinesos i regalaria Sabadell als russos. Yes. Molt bé. Thank you very much for this interview in Mata de Pere Radio. This is the best radio station in the world, maybe ever. And believe me, I am a very good fan of Mata de Pere Radio. Thank you very much. Diu que moltes gràcies, una abraçada, senyor Donald. Esperem que li sigui breu l'espera per poder tornar a entrar a la Casa Blanca o no, i que una abraçada a tots els tutirers. Segueixo pensant que aquest Donald Trump té un accent molt britànic. Mira, ho sento, anem a treure'ns la màscara, soc Donald Trump. Ostres, ningú no se n'hauria donat. Ningú se n'havia donat. El meu anglès és british, ho sento. Bueno, no ho sento, no. There is British English and then there are mistakes. I l'American English és un mistake. I avui venim a parlar de les eleccions, però si vols un dia, Adrià, et portem i parlem de per què el British English és millor que l'American English. Jo estic disposat a venir a parlar de tot. Endavant. Comencem parlant ja de les eleccions, deixem la broma i la xerinola de banda i ens posem una mica més seriosos. Anem a començar amb les eleccions. Endavant. Molt bé, després d'aquesta breu introducció musical, Adrià, una pregunta que a mi m'ha vingut al cap i estic absolutament convençut de que no sóc l'únic que es pregunta això cada 4 anys, és per què per nosaltres, com a ciutadans normals europeus... Bueno, normals. Com a ciutadans europeus. Sí, com a ciutadans europeus, perquè de moment la ciutadania europea encara la tenim. Correcte. Ja, això ja ens va quedar clar. I l'europea? Exacte. Pues també. Pues també la tenim. Tenim tot. Que què tenim? Tenim tot. Molt bé. Doncs això, com a ciutadans europeus, de base, per dir-ho d'alguna manera, ciutadans en aquest sentit normals, per què són importants per nosaltres les eleccions americanes? Els Estats Units són la primera economia del món, són a més una economia que està fortament interconnectada amb la nostra.
són també capdavanters, doncs la seva política exterior té una enorme incidència a tots els continents, i per tant les relacions amb la Casa Blanca, les relacions amb qui governa Washington, doncs tenen una gran importància. El consens europeu actual és un consens heretat de la Segona Guerra Mundial, i en aquest consens els Estats Units han tingut un paper preeminent, i per tant d'una manera doncs, segurament més gran que en qualsevol altre cas, en qualsevol altra elecció, tenen un impacte arreu del món i particularment en els seus aliats naturals com és Europa, com és el Japó, com és Corea del Sud, com són aquesta mena de països. I tot això a Catalunya com a país... Bueno, com a país, Catalunya. Catalunya, comunitat autònoma. Ho diu el Salvador Illa i li hem de fer cas. Si ho diu el Salvador Illa, a muerte amb el que diu el Salvador Illa. Un dels millors polítics de la història de la política, maybe ever. Maybe ever. Escalf per Salvador Illa. Sí. Molt escalf. Molt d'escalf, moltes abraçades. A la cara. Illa. Sí, amb una cadira. Plegada, de metall. Exacte. Doncs això a Catalunya, com a comunitat autònoma... Com a territori... Sí. Aquí no ho diem malament. No, això els catalans com a poble... Com a poble, exacte. Com a 7 milions i mig de futur, com ens afecta, Adrià? Bueno, penso que els catalans, com nosaltres, doncs, tenim una projecció de voler ser alguna cosa més del que som avui. Doncs... Ui. Aquí s'ha entrat en aquí no som independentistes. No. Aquí hi ha una unitat que és la d'Espanya i es respecta. Exacte. En el programa passat vam dir puta Espanya, però va ser per error. Exacte. Perquè som molt espanyols. Doncs això, I muy espanyoles. Doncs això, tenir una incidència en el món i seguir els esdeveniments que s'hi produeixen i buscar tenir una veu és sempre important. Però nosaltres no podem interferir als Estats Units, no? Nosaltres no podem interferir. La nostra vida com a persones, no com a membres d'una comunitat, digue-li territori, digue-li nació, digue-li poble, digue-li el que vulguis, sinó com a persones. Sí. Tu com a estudiant doctorant en història... Tu com a doctorant en història potser sí que t'afecta, no? Des d'un punt de vista professional, el fet de que els Estats Units entrin en guerra civil, per exemple. Entraran en guerra civil, Adrià? Ui, espera, ja en parlarem després. Vale. L'ordinador fa coses rares, també us ho diré. Avui no hi ha res que funcioni. No. A l'Adrià no li funciona un auricular, hem hagut d'arreglar un micròfon que no se sentia, l'ordinador de l'Arnau no fa el que vol... Pel que sembla genera una incompatibilitat amb els elements d'una sala de ràdio. És un estudi. La paraula que buscaves era estudi. Sala de ràdio. Sala de ràdio. Sala de ràdio. Sona com a segle XVIII. Anem a la sala de ràdio a fer el té amb la Evelyn. Amb la Maybe. Amb la Maybelline. Tot bé, res bé. Doncs això, nosaltres com a individus, sé que a mi m'interessaria saber, posem que no hi hagués hagut tot el merder que hi ha, que hagués sigut un resultat molt més clar i que hagués guanyat qualsevol dels dos. La meva vida es veuria realment modificada pel que decideixin els americans, pel resultat de les eleccions, en definitiva? O és més un nivell... Sí, com més macroeconòmic, no? Més de la política internacional. Bé, una cosa al final acaba portant a l'altra. És a dir, això també es podria dir d'eleccions d'aquí, d'eleccions espanyoles, d'eleccions de qualsevol altre tipus, no? És a dir, si a Alemanya és elegit un o un altre, o si aquí s'elegeix un o l'altre. La teva vida concreta es veurà afectada, home, sí, fins a un cert nivell. També depèn del que passi. Anem a posar algunes qüestions damunt de la taula, no? Per exemple... Casos concrets, això està bé. Exactament. La recuperació econòmica i la sortida de la crisi que provocarà el Covid. S'hauria de fer, diguem-ne, prioritzant la inflació o prioritzant l'atur, com a mal menor. Aquesta és una qüestió que la línia política que segueixi a Amèrica tindrà una incidència en la manera de fer europea. Una dinàmica de I també és una qüestió que no estem capacitats per respondre nosaltres. Nosaltres com a nosaltres tres. L'Adrià sí. L'Adrià està capacitat per tot. Poso aquest exemple, però em puc posar un de fins i tot més clar. Hauríem d'avançar cap a una dinàmica proteccionista? És a dir, hauríem de posar aranzels i protegir, diguem-ne, el comerç per evitar que la competència de determinats països que no respecten determinats requeriments comercials ens afecti? O convindria més permetre això i permetre la deslocalització i centrar-nos en una potenciació de l'I+D, del desenvolupament, de la investigació i de tecnologies punteres? La resposta que donin els Estats Units en això està directament associada amb quin serà el rumb que seguirà Europa. Això incideix, per exemple, en l'atur d'aquest país. Incideix, per exemple, en quina és l'estructura econòmica. Incideix en si aquest model es basa més en el turisme o es basa més en la investigació puntera, per dir una cosa. Aleshores, és clar que té una incidència. No és una incidència immediata, no és que si guanya Joe Biden tindràs una casa a 2 plantes i si no, acabaràs al carrer. Però evidentment té una incidència.
Val. Molt bé. Jo trobo que està bastant explicat, bastant ben respost. Sí, valorem les respostes dels entrevistats. I no, a més a més, tu i jo, quan, ostres, anem a fer una mica de com ha anat el programa. No, ho fem en directe. Sí. També, per què? Perquè no hem fet mai una cosa així, de dir, hòstia, aviam, anem a parlar una mica de com ha anat. No. Això són coses serioses i aquí les coses serioses no ens agraden. Quina nota li posem? 8/4. Val, sí. 8,5. M'esforçaré per arribar al 9 mentre el que queda de programa. Tenim temps. Oi que sí, Kevin? Exacte. Li has agradat, en Kevin? Això sempre és un bon senyal. Això és un 8,5. Del 8,5 ja no baixes. Ja tot va cap amunt, ara. Molt bé. Fantàstic. Ens pots explicar una mica, Adrià, com funcionen les eleccions als Estats Units i què es va votar, què s'ha votat aquesta setmana passada pels nostres oients? Sí, a nivell federal s'han votat 3 coses diferents. D'una banda s'ha votat la presidència. Que això és el que s'ha estat comptant, no? És el que tots estem pendents, aviam qui guanya. Sí, bé, s'està comptant tot, i hi ha gent que està pendent de tot, però és a dir, a la gran massa fora dels Estats Units, sobretot el que ve és qui serà el president. Exacte. Aquesta és la primera elecció que hi ha, una elecció presidencial. Molt bé. És a dir, que tenim que la gent va a votar i bàsicament té 2 paperetes possibles, no? Una amb els noms de Donald Trump i de Mike Pence, i una altra amb els noms de Joe Biden i de Kamala Harris. I tria una d'aquestes 2 paperetes. També hi havia l'opció de votar Kanye West. Kanye West. En el seu partit que es deia Birthday Party, que em sembla fantàstic. I hi ha candidatures llibertàries i candidatures verdes, i hi ha altres candidatures, però essencialment aquestes 2. No, això es vota en una elecció presidencial. Aquestes eleccions se celebren cada 4 anys. Aquesta és la 59a elecció presidencial que s'ha esdevingut als Estats Units. Paral·lelament a això, es renoven les 2 cambres del Congrés. Que són... La Cambra de Representants i el Senat. La Cambra de Representants... Què fa? Fonamentalment les 2 cambres són l'aparell legislatiu, són el que aquí seria el Parlament de Catalunya, o seria el Congrés de Diputats, per entendre's. D'acord. Una d'elles compta en funció de la població, que és la Cambra de Representants. La Cambra de Representants consisteix a agafar els Estats Units i dividir-los en 435 trossets. Cadascun d'aquests trossets elegeix un representant. I per tant hi ha 435 carreres electorals a la Cambra de Representants, entre candidats republicans i demòcrates a 435 trossets. Val. Qui guanya cadascuna d'aquestes carreres electorals es converteix en representant de la cambra. I per tant és un d'aquests diputats. La cambra renova cada 2 anys. O sigui, tu tries els diputats. Si tu tries com a ciutadà, a l'hora d'anar a votar, tu tries el teu diputat. No tries una llista, sinó que tries el teu diputat en funció del trosset en el qual tu vius, dels 435 trossets en què es divideixen els Estats Units. És a dir, tu no votes un partit, sinó votes una persona. Votes una persona, que està escrita a un partit, però votes una persona. És un vot nominal. I es vota en el teu trosset. I els trossets són més grans o més petits en funció de la densitat de població. Però això és una cambra de representació poblacional. Amb la qual cosa és allò que un vot de Califòrnia, per exemple, o sigui, el representant de Califòrnia l'ha votat la mateixa gent que el representant de Wyoming. Exacte, més o menys. De fet, i agafant aquest mateix exemple, hi ha un sol representant per tot Wyoming, sí? I en canvi hi ha 53 representants per Califòrnia. És a dir, Califòrnia està partida en 53 trossets, per tal que cada trosset elegeixi més o menys a la mateixa gent que el trosset enorme que és Wyoming, que és tot ell un sol tros. Però que té molta menys població. Perquè té molta menys població, esclar. Fantàstic. Perquè estem parlant de que Califòrnia té gairebé 40 milions d'habitants i Wyoming no arriba al milió. El que estem aprenent, Hosti, tu, Aleshores, aquesta cambra s'elegeix cada 2 anys. S'elegeix sempre que hi ha unes eleccions presidencials i sempre a meitat de mandat. Que són les midterms. Que són les midterms, com el seu propi nom indica, no? De meitat de mandat. I després hi ha una tercera cambra, que és el Senat. El Senat és una cambra territorial. Al Senat, tots els estats, Califòrnia i Wyoming, tenen 2 senadors. Inclús els estats aquests raros com Maine i Nebraska, que... Inclús els estats com Maine i Nebraska. Vale. Tenen 2 senadors. Tots els estats dels Estats Units, els 50 estats, tenen 2 senadors, de la qual cosa es dedueix ràpidament que el Senat és una cambra formada per 100 persones, per 100 senadors en total. Molt bé. El Senat també renova cada 2 anys, però renova per terços, perquè els mandats dels senadors són de 6 anys. No ho podien haver fet més fàcil, això? És a dir, cada 2 anys es renova un terç del Senat. Aquest any s'han renovat 33 senadors. I aquests 33 senadors surten a lo loco, és a dir, o sempre són els mateixos estats els que voten els senadors cada 6 anys?
els estats voten els senadors per un termini de 6 anys, així que hi ha 3 classes de senadors. Vale. La classe 1, la classe 2 i la classe 3 en funció del moment en què són elegits. D'acord. La primera vegada que es van votar els senadors, això estem parlant dels començaments de la República, el 1788, hi va haver mandats que només duraven 2 anys i mandats que només duraven 4, per garantir que al final d'aquest mandat doncs estiguessin esglaonats en 3 tongades. De manera que sempre hi ha eleccions al Senat cada 2 anys, però en realitat el senador té un mandat de 6 anys. D'acord. I el Senat, com la cambra, són necessaris la seva aprovació perquè una llei sigui efectiva. I l'han d'aprovar totes dues. L'han d'aprovar totes. No serveix que, els senadors sí, però els altres no, doncs... Hi ha algunes excepcions en què n'hi ha prou en què ho voti una. Les lleis que impliquen pressupost, diners, són una competència de la cambra exclusivament. Les lleis que impliquen, les resolucions que impliquen, per exemple, confirmar càrrecs de l'administració o confirmar jutges del Tribunal Suprem, són una competència exclusiva del Senat. Les coses que no tenen a veure amb això són necessàries que les dues cambres hi estiguin d'acord per aprovar-se. I a més, fixeu-vos, per tant, que el que tenim és una cambra territorial elegida cada 6 anys individualment, però cada 2 anys en renovació per terços, una cambra poblacional elegida cada 2 anys i una presidència elegida cada 4, que són 3 institucions independents, elegides amb urnes diferents, de manera que tu pots votar demòcrata amb una urna i republicana a l'altra. Que aquí és quan entra que a mi em cau més bé aquest candidat, encara que no sigui del meu partit. Exactament. Però voto aquest candidat perquè crec que en el meu estat ho farà millor que l'altre. I que al final, quan s'elegeix, doncs, quan s'ha de determinar una llei, necessites que les dues cambres estiguin a favor i que el president també hi estigui a favor, perquè el president, tot i que no pot aprovar lleis per si mateix, sí que les pot vetar. Pot impedir que una llei es faci si està en contra, encara que les dues cambres hi hagin votat a favor. Val. Sempre i quan les dues cambres no hagin aprovat aquesta llei per un marge superior als 2 terços. En aquest cas, és un marge que és veto-proof, està a prova de veto. El president no pot vetar. És a dir, que si s'aproven, diguem-ne, aquestes propostes de lleis per una majoria que no arribi als 2 terços de la càmera, el president dels Estats Units pot dir no m'interessa aquesta llei. Exactament. I justifica i aprova un veto en els 10 dies següents a l'aprovació d'aquesta llei i la llei no entra mai en vigor. Amb la qual cosa una mica són allò com que les 3 representacions populars es contrarresten una mica les unes a les altres. Exacte. Aquesta era la idea dels pares fundadors. Els pares fundadors tenien molta por que els Estats Units degeneressin en una dictadura. I aleshores ells volien un sistema, en deien, de checks and balances, és a dir, un sistema que equilibrés els poders i que cadascun pogués frenar les coses de l'altre perquè ningú es pogués fer massa fort i pogués aspirar així a fer-se amb una dictadura. Amb això he exposat el que són les eleccions a nivell federal. Hi ha altres eleccions, perquè hi ha també eleccions a governador en alguns estats, perquè hi ha eleccions per legalitzar, per exemple, l'heroïna en petites dosis a Oregon, i s'ha aprovat. Hi ha hagut altres eleccions aprofitant aquesta jornada electoral. Però les eleccions que afecten, que competeixen al govern federal que s'han celebrat, són aquestes 3, les eleccions a la cambra, al Senat i les presidencials. Llavors entendríem, clar, evidentment, les eleccions d'ara ja les hem entès, i breument, els estats que trien governador són una mica el que seria aquí més o menys l'equivalent a un president autonòmic. Sí, es podria fer aquesta equivalència. I l'exemple que has posat de l'heroïna a Oregon seria un referèndum que s'aprofita el dia de les eleccions per posar també aquesta urna. Ja que ens hi posem-hi del tot. Fantàstic. Molt bé, nosaltres aquí, quan hem fet la pregunta de com funcionen les eleccions, havíem posat uns quants punts, però ja ens els ha respost, perquè havíem dit, cada quan es renoven les carreres, les càmeres, ja ens ho ha respost. El repartiment dels representants com es fa? També ens ho ha respost. Llavors ens queda una mica l'estat de Maine i de Nebraska, que sabem que són així particulars. Ens expliques per què són particulars? Perquè jo ho puc explicar, però ho explicaré molt malament. Aleshores, millor que ho facis tu, diria, que per algú ets l'expert. A veure, sí, el que passa que això em força, diguem-ne, explicar el col·legi electoral, que és una cosa que no havia explicat. Perquè el problema de Maine i Nebraska, o la particularitat de Maine i Nebraska, és en el col·legi electoral. És a dir, a veure, hem dit que les eleccions són, per tant, en 3 urnes diferents, havíem dit, no? Una cosa és la cambra, l'altra cosa és el Senat i l'altra cosa són les eleccions presidencials. La cambra de representants. La cambra de representants. L'altre és el Senat, les dues cambres juntes es denominen Congrés, en llenguatge polític americà, de Congress, i l'altre és les eleccions presidencials. Ara bé, les eleccions presidencials com se celebren? Les eleccions presidencials funcionen de la següent manera. No guanya directament la persona que té més vots a nivell nacional, sinó que les eleccions presidencials consisteixen en elegir uns representants que té cada estat, que són la suma, però no són els representants i els senadors, són la suma del número de representants i del número de senadors, però són una gent diferent, elegida pels diferents partits en funció de qui guanya. Elegida una gent pels demòcrates, una gent proposada pels republicans, amb una base de winner take all, és a dir, amb una base en què el guanyador s'emporta tots els vots de l'estat. Ho explico amb un exemple. La persona que guanya a Califòrnia
Califòrnia té 53 representants i té 2 senadors, com tots els estats, que sí? Sí. Aleshores, Califòrnia en total té 55 vots electorals al col·legi electoral. Per tant, la persona que guanya a Califòrnia, independentment de si guanya 51-49 o si guanya 80-20, els 55 vots electorals de Califòrnia van al candidat que ha guanyat Califòrnia. Val. Wyoming només té 3 vots electorals, és clar, perquè té un sol representant a la cambra i té 2 senadors, com tots els estats. Per tant, té 3 vots electorals. Aquests 3 vots electorals, també, independentment de que guanyi un 51-49 o de que guanyi un 80-20 o 99 a 1, els 3 vots electorals se'ls emporta la persona que ha guanyat l'estat. I llavors, per guanyar la presidència, el que necessitem és, si ens hi fixem, aquest número que és igual al de representants i senadors, per tant, que suma en total 538, aquest número de 538 representants, perquè s'han de sumar també els 3 representants del Districte de Colúmbia, no em feu explicar això perquè ens estarem molta estona. No cal. Aquests 538 representants del col·legi electoral s'elegeixen, per tant, en funció dels diferents estats. Califòrnia n'aporta 55 de cop, Geòrgia n'aporta 16, Pennsilvània n'aporta 20, Nova York n'aporta 29, i així successivament. I aleshores, el que necessita una persona per ser elegida presidenta dels Estats Units és arribar a 270 vots electorals en aquest col·legi, que és la majoria absoluta del col·legi. En el moment en què tens 270 vots electorals, se t'elegeix. Aleshores, què passa amb Nebraska i amb Maine, que era la pregunta original? Sí, un segon. Sí. 270 vots electorals Sí. a tots els Estats Units. Sí, clar. La suma de 270 en el col·legi, és clar. Claro. Però no estem parlant dels col·legis... El col·legi electoral és la institució que elegeix el president. Va. Col·legi electoral en majúscula, Electoral College. No el col·legi electoral com l'entenem on aquí. els ciutadans d'aquí aniríem a votar. No. No té res a veure. No. Col·legi electoral és aquesta institució que es fa específicament per elegir el president, on es reuneixen aquests representants dels diferents estats, que són en total 538, i dels quals cal que un candidat sumi 270 per elegir president. Molt bé. Que és la majoria absoluta del col·legi electoral. Molt bé. La particularitat de Nebraska i Maine és únicament que en comptes d'elegir els representants completament amb una base de winner take all, és a dir, Nebraska, per exemple, que té 5 representants perquè té 3 representants a la cambra i 2 senadors, per tant, té 5 membres, en total li correspondrien 5 membres al col·legi electoral, en comptes d'elegir els 5 membres al candidat que ha guanyat les eleccions a Nebraska, que en aquest cas ha estat Donald Trump, el que es fa és agafar i dir els 2 representants que correspondrien, diguem-ne, als senadors de Nebraska, aquests 2 són pel candidat que ha guanyat l'estat, però els altres 3 són pel candidat que ha guanyat cadascun dels 3 districtes congressionals de Nebraska. D'acord. És a dir, com Nebraska es parteix. Nebraska es parteix en 3 trossets. I hi ha 2 que s'elegeixen en el conjunt de l'estat i llavors un a cadascun d'aquests trossets. I per tant pot passar, i de fet ha passat, que un d'aquests trossets, concretament el segon districte congressional de Nebraska, ha votat demòcrata. I per tant, el Donald Trump s'emporta només 4 dels 5 vots electorals de Nebraska i en canvi el Joe Biden s'emporta un vot electoral de Nebraska. I el mateix passa a Maine, el que passa que Maine només té 2 districtes congressionals perquè li corresponen 2 representants, té 4 membres al col·legi en total, els 2 que correspondrien, diguem-ne, a representació senatorial se'n van al guanyador de l'estat, que en aquest cas ha estat Joe Biden, però els altres 2 corresponen a cadascun dels 2 districtes congressionals. El primer districte congressional de Maine l'ha guanyat també Joe Biden, per tant Joe Biden ja té 3 vots en el col·legi electoral corresponents a Maine, però l'altre districte congressional l'ha guanyat Donald Trump, que és el segon districte congressional de Maine, i per tant té un vot de Maine en el col·legi electoral. Són els únics 2 estats que funcionen d'aquesta manera en comptes de funcionar amb una base de winner take all en el conjunt de l'estat, statewide. Que això també una mica explica per què Hillary Clinton, tot i obtenir més vots que Donald Trump a les eleccions passades, va perdre. És a dir, va tenir més vots, però pel repartiment dels col·legis dels representants. De les assignacions per estats, és clar, perquè com que és igual guanyar un estat 51-49 que guanyar-lo 80-20, és possible que la suma dels estats que has guanyat i que porten un camí a arribar a 270 no es correspongui amb el vot popular. En general es correspon, però és veritat que ha passat 4 vegades a la història americana, 1876, 1888, 2000 i 2016, en què això no s'ha produït. Quina memòria, tio. Sí. No ho he hagut de mirar, Persones que ens han escoltat. La gent es deu pensar que l'Adrià té aquí com 20.000 apunts. No, ha vingut amb les mans a les butxaques. Bé, de fet, duia una mà un maletí perquè hi porta el justificant per poder anar pels puestos. Ah, està molt bé això. I ha l'altra arribat mà a la aquí, assegut assegut i ha dit... s'ha assegut, ja em direu el que he de dir, de ja em direu parlar. de què hem de parlar, doncs apa, parlem Doncs sí, d'això, sí. doncs fum-li. Sí, i al final resulta que als Estats Units a l'any 2000, a l'any 1983 i a l'any 7034, doncs resulta que van haver-hi les eleccions que no van anar tot bé. En recordes els anys? Per veure que no t'ho has inventat.
Sí, esclar, 1876, 1888, 2000 i 2016. Veus? No s'ho ha inventat, són els mateixos que abans. Sí, sí. O no, perquè no me'n recordo. No el recordem tampoc. Són- És com que et quedes tan enlluernat que ets incapaç Aquestes de són les fixar-te. 4 eleccions americanes en què el col·legi electoral ha votat diferent del vot popular. És a dir, que un candidat que tenia la suma del vot popular No ha estat estat elegit president, sinó que el president ha estat l'altre candidat perquè ha aconseguit sumar més vots al col·legi. Tindries el valor de dir-nos els candidats en aquestes eleccions? Tindria el valor de dir-vos els candidats si voleu. Els candidats, volem Sí, ja saber-ho. em dir-nos els candidats. Jo sé que la del no trigaràs 2000 va 3 ser Bush i Al Gore. Sí, Correcte, aquesta també la correcte. sabia. I els altres ja... Bueno, gent, americans, yanquis. Correcte. L'any 2016, que és la que tenim més recent, és l'enfrontament entre Donald Trump i Hillary Clinton. Hillary Clinton té més vots, més vots populars, 3 però milions, el més o col·legi menys? electoral aproximadament uns 3 milions de vots populars més, sí. Veus? Nosaltres també sabem coses, 65 Som tontos però no tant. La Hillary es va emportar... 65 milions a 62 milions i encara així doncs, Donald Trump guanya el col·legi electoral. Una situació similar doncs, es dona l'any 2000 quan Al Gore, el candidat demòcrata, té més vots, té mig milió de vots en el vot popular del conjunt dels Estats Units més que el president Bush, però és George Bush qui s'emporta el col·legi electoral. És una situació igual a la que passa també l'any 1888, quan Grover Cleveland, que era de fet el president sortint, té més vots en el conjunt del país que no pas el seu oponent republicà, que era Benjamin Harrison, però Benjamin Harrison és elegit president en comptes d'ell pel col·legi electoral. I és també aquesta la situació que es dona l'any 1876. L'any 1876 passa exactament el mateix. El candidat demòcrata, que llavors era el governador de Nova York, es deia Tilden, Samuel Tilden, té més vots que no pas el candidat republicà Rutherford Hayes, però és Rutherford Hayes qui és elegit president dels Estats Units en aquell moment. El Luther de tota la vida. Fixeu-vos curiosament que les 4 vegades que això ha passat, 1876, 1888, 2000 i 2016, en les 4 el candidat que tenia més vots era demòcrata i el candidat que ha aconseguit guanyar el col·legi electoral era republicà. Màgia. Dades curioses, Sí, Ja sabem, som molt més llestos, sabem moltes més coses ara que abans de començar el programa. També et diré, ara tu m'hi preguntes quins eren els 4 anys i tampoc te'ls sé dir, 1876, Correcte. 2000 i 2016, Bueno, i em falta el del mig. torneu. Jo tampoc te'l sabia dir. 1888. 1888. Però això és un 75% d'encerts. Bueno, això està aprovat, això és un notable. Està aprovat. Quina puntuació li posem a la resposta aquesta que ens ha fet l'Adrià? Home, jo crec que aquí ha pujat. Ha pujat. Ha pujat, en aquest bloc ha pujat clarament. Mínim, jo li posaria com a mínim 8,80, si no directament un 9. Sí. Un 9,04. Un 9,04. Sí. Tu ets Ui, No m'agrada la teva manera de corregir. 8,80 anava més bé perquè m'estimulava a continuar fent-ho així. Ara ja amb el 9 em relaxo i és a saber, potser m'equivoco en la següent pregunta. Doncs 8,80, I ves que no et posem un 8,75 per picar-te? 8,77. Jo, quan n'he de corregir un examen que fa un alumne meu, miro Sí. quants punts hi ha, sumo les respostes correctes, les divideixo, i si el teu resultat és un 7,83, tens un 7,83, Bé, si et cau malament l'alumne, un 7,80. No, si com malament l'alumne té un 3. Però en general, no, un 7,83. No em sembla bé restar-te aquestes 3 centèsimes. Tampoc em sembla bé regalar-te'n dues. Jo soc molt equidistant. Ni Catalunya, ni Espanya. Europa. Jo, com que els exàmens que corregeixo són d'història i no és una puntuació de centèsimes, se'm fa molt difícil posar-li a algun una pregunta un 0,58. O sigui, o té un 0,5, o té un 0,6, o... Però tornem al mateix, com fas la distinció entre un 0,5 i un 0,6? Home, si la pregunta és d'un punt, sí que la pots fer. Ah, sí, si la pregunta és d'un punt. Sí. D'acord. Molt bé. Molt bé. Parlem d'exàmens, d'eleccions, una mica tot de gent que s'examina, no? Ja siguin els teus alumnes o sigui el teu candidat a president. Tu si haguessis de fer un examen, Arnau, com el corregiries? Ui, no ho sé. Amb paciència i coordinació, sempre. Sí, sempre. Si fos un examen escrit, ho tindria més fàcil. Clar, jo fent teatre doncs ho tinc com més complicat, no? Per demanar un examen escrit és com complicat. És com estúpid. Li fas un examen d'actuació. Fes veure que plores. Tens un 3. Molt bé, següent. No entrarem ara aquí perquè està molt malament això que acabes de fer, però està molt malament. No em prengueu en sèrio. Tenim més preguntes per l'Adrià. Tenim més preguntes per l'Adrià. Endavant, Arnau. Molt bé. Fins ara hem estat parlant una mica del funcionament de les cambres i de coses que són iguals a dia d'avui divendres que d'aquí 4 dies, que d'aquí 3 mesos.
a priori, a no ser que rebenti tot i hi hagi una mega dictadura i canviï el sistema polític estadounidenc, però això no té pinta de que passarà. M'estàs dient, Arnau, que en aquests 25 minuts que queden canviem de bloc? Canviem de bloc. Anem a posar una cançó per canviar de bloc. Fum-li. Crec que aquesta cançó ja l'he posat. Pot ser. Bueno, Però és que sempre acabem posant més o menys les mateixes i és com... és que no hi ha tantes cançons, eh? Bueno... Si no, sempre podem posar Judas Priest. Ui, no. Anem al segon bloc, doncs. Anem al segon bloc, que hem titulat una mica parlant en propietat de la situació actual, a divendres, dia 6 de novembre, com hem arribat fins aquí. ¿Qué ha pasado con el cuerpo humano? Exacte. És a dir, Adrià, una miqueta, per començar a entrar en matèria. Per què Nevada triga tant en donar els resultats? Bueno, no és només Nevada, és a dir, són molts estats que triguen molt a donar els resultats. A veure, una cosa que incideix en això és que el recompte als Estats Units el fan funcionaris. Els Estats Units que són... Home, si han d'anar a fer el cafè. Home, Escalf. la imatge aquella de la pel·lícula Zootrópolis. Aquesta, que surt el peresós posant el matassegells, que se sent stomp. Quan... Sabeu la imatge que us estic dient? És que no hi ha reacció i m'he quedat molt fred. Sí que la sé, però és que jo això ho he vist en GIF, no ho he vist en pel·li. Per tant, els GIFs no tenen so. Referències que... Molt bé. Sí, bé, no. Nevada. Però creiem que més o menys tothom... No em malinterpreteu, no ho deia en aquest sentit, ho deia en el sentit que... Sí que ho deies en aquest sentit. Ja no fotem. Home. Els Estats Units són un país que... Lent. És un país lent. Que valora molt la llibertat individual. I que, per exemple, allà no s'entendria que l'Estat agafés i digués, obligués a assignar unes persones a sorteig i digués, escolta, vosaltres heu de recomptar. Això no passa. Llavors, però això és el que passa aquí. Això és el que passa aquí, vale. Allà no passa. Aleshores, allà el recompte el fan funcionaris, i no hi ha tants funcionaris. Imagineu-vos que aquí hagués de ser el funcionari que està al col·legi electoral que hagués de comptar totes les paperetes. Escalf per aquest funcionari. I molt de suport i un whisket al matí. Aleshores es triga molt a comptar els vots. No sé què has dit, Jordi, perquè m'he apartat per estossegar i m'he tret els auriculars i he vist que movies la boca i ja... No t'has perdut res, un comentari. De fet, a les passades eleccions del 2016, no sé si va ser l'últim estat a comptar els vots, però va ser un dels últims, va ser Califòrnia, va estar comptant vots 2 setmanes després de les eleccions. Que passa que això molta gent no se'n va donar perquè el mateix dia ja se sabia per els vots del col·legi electoral i perquè els marges eren prou grans com perquè no hi hagués possibilitat de marxa enrere, que Donald Trump havia guanyat les eleccions. Però el vot popular i el recompte dels últims vots que quedaven va trigar encara molt de temps, va trigar 2 setmanes. I ara està passant el mateix amb l'agreujant, que el vot per correu ho fa més difícil perquè hi ha més vots que no arriben al mateix dia, sinó que estan en les oficines postals i que han d'arribar, i a més perquè en els estats que eren importants estaven renyit i per tant era difícil fins a l'últim moment decantar la balança. De totes maneres, des del migdia del dia després de les eleccions, des del migdia de dimecres, que es veia clar que, tot i que Trump tenia encara un camí matemàtic per arribar a la presidència, no tenia un camí raonable per arribar a la presidència, que la presidència estava molt decantada cap a Joe Biden. De fet, ara mateix, si no m'equivoco, si Joe Biden guanya a Nevada, ja està. Per molt que Donald Trump guanyi a Pennsilvània, a Geòrgia i aquests estats. O no? Si guanyés Trump a Arizona, que és un estat que alguna cadena, la Associated Press particularment, ha declarat que ja era per Biden, però que d'altres no ho tenen tan clar i no ho han volgut pronunciar-se així, també seria un camí pel Trump. Però cap dels camins pels quals Trump aconsegueix la presidència, encara a aquesta hora, que de fet ja va per darrere Geòrgia, seria possible matemàticament, si tots els vots que a partir d'ara recomptessin fins al final fossin pel Trump seria president dels Estats Units, però no és un escenari realista en cap cas. No té un camí realista per arribar, té un camí matemàtic i per tant no es pot dir, però no té un camí realista. I molt probablement la resta de vots que quedin per recomptar seran per Joe Biden, no per Donald Trump. La resta de vots correu, en majoria, que quedin per recomptar seran majoritàriament per Biden perquè és un vot per correu. Exactament. Però no necessita tant el Biden, és a dir, encara que això no fos així, tampoc arribaria, tampoc té un camí el Donald Trump, encara que hi hagués un empat en els vots o que hi hagués una majoria de Trump, necessitaria una cosa que és impensable. Molt bé. Aleshores, a dia d'avui es pot afirmar que el que ha guanyat les eleccions és Joe Biden? Sí. Dia d'avui, dia 6 de novembre. A dia 6 de novembre hi ha molt pocs dubtes que Joe Biden serà el proper president dels Estats Units. Sí. Molt bé. Molt bé. Com ja has apuntat abans, una situació així en què d'entrada, una situació així com hi ha hagut gent que ha tingut més vots però que resulta que no és president, com ja dèiem, ja ha passat. I ha passat també alguna altra vegada el fet que un dels dos que els resultats de les eleccions
una mica van a judici, per dir-ho d'alguna manera. A mi em ve al cap la del 2000, justament, la de Bush contra Al Gore. Que van acabar els tribunals i tota la pesca. Sí? Van fer una pel·li d'això, no? No ho sé. O sigui, és una imatge que tinc representa que falta un vot per recomptar i que aquest vot pot fer que guanyi un o que guanyi l'altre i que estan com els dos candidats fent campanya només per una persona en concret. Sí. No us sona aquesta pel·li? Sí, clar, jo ara m'imaginava que estaves dient que havien fet una pel·li de la moguda Bush versus Gore. No. I clar, jo pensava, hòstia, a mi no em sona. Però sí, pel·lis així amb una certa... pel·lis nivell Adam Sandler. Sí. Sí que se n'han fet. Sí que se n'han fet, de coses així. Ara no em demanis el títol perquè no te'l sabria dir. Sí. Però... Inventa-te'l. Un vot pel futur. Perfecte. Això sona més aviat a eslògan electoral, però així en fred era el primer que m'ha sortit. Perfecte. En qualsevol cas, això, el que dèiem, resultats d'eleccions que hagin passat pels tribunals, com Donald Trump ja ha amenaçat de fer. Ha passat alguna altra vegada, més enllà de Bush contra Gore? Hi ha unes altres eleccions molt disputades, que són les eleccions de 1876, que abans he comentat breument per fer referència que també havia guanyat una persona que no era la guanyadora del vot popular i que força un compromís parlamentari per tal d'acabar d'adjudicar aquests vots, que és el compromís de 1876, que acaba amb la reconstrucció al sud, és a dir, amb l'ocupació, amb la presència de forces federals al sud heretades de la Guerra Civil. Això seria ara llarg d'explicar, però tenim també aquest precedent. I tenim també un precedent a les eleccions de 1824, en què, malgrat que les circumstàncies són diferents, perquè allà el que passa és que cap candidat suma una majoria al col·legi electoral i es bloqueja el col·legi electoral, i per tant l'elecció passa a la cambra. Això és una cosa que no he explicat, però no ha tornat a passar en els 196 anys que han passat des de llavors. I que no tornarà a passar perquè en aquell moment hi havia un sistema tripartidista, que ara és bipartidista. Ara és un sistema bipartidista, en aquell moment es presentaven 4 candidats, de fet, amb alguna possibilitat, però de fet podria arribar a passar. Podria arribar a passar amb un sistema bipartidista si passés el següent, que empatessin a 269 al col·legi electoral. Correcte. El col·legi electoral al final és un número parell, i com que és un número parell, doncs pot passar. D'acord. Molt bé. En qualsevol cas, sí, hi ha alguns precedents d'aquesta mena que han estat contestats. De totes maneres, perquè una elecció sigui contestada als tribunals, hem de tenir una situació molt particular que no s'està donant en aquest any, que és que tinguem unes poques paperetes dubtoses o algun indici de frau en algun lloc molt localitzat, que justament passa que és un estat que està molt, molt apretat i la suma d'aquestes paperetes dubtoses arriba a ser més gran que el marge de victòria d'un dels candidats en aquell estat, i que justament aquell estat és el que decanta la balança en el conjunt del país i el que fa arribar a 271 a l'altre. Això és el que va passar l'any 2000. L'any 2000... Com va anar? Aquí és el que volíem, que entressis en matèria. L'any 2000, Florida es va resoldre per 500 paperetes. Unes eleccions on havien participat 100 milions de persones resolta per 500 paperetes a Florida. No el vot popular en conjunt, que això el guanyava Al Gore per mig milió de vots, però sí quin dels dos candidats s'emportava a Florida, i quin dels dos candidats s'emportés Florida era clau per arribar als 270. Qualsevol dels dos que se l'emportés arribava a 270. Era l'estat que feia de tipping point. Però ja dic, perquè això passi s'ha de donar una circumstància molt, molt, molt particular, i és que hi hagi dubtes sobre unes determinades paperetes, i que aquestes determinades paperetes que estan en dubte, sempre hi ha situacions de cert dubte o de certa irregularitat en unes eleccions. Sempre hi ha la possibilitat, no?, que hi hagi hagut algú que hagi comptat els vots malament, o que els hagi comptat sense la supervisió d'un dels representants dels candidats, o que hi hagi hagut un vot per correu que no sabem on s'han ficat aquestes paperetes. Pot haver-hi hagut trampa, pot haver-hi hagut deixadesa, però aquests percentatges afecten a vots que són molt pocs vots en total. Aleshores és molt difícil que això decanti el vot d'un estat, i suposant que arribés a decantar el vot d'un estat és molt difícil, ha de ser molta mala sort que a més aquest estat decanti la presidència en general. El més normal seria que potser aquest estat és dubtós, però això no afecta el recompte conjunt, perquè hi ha altres estats que li donen la majoria a un candidat. No és aquesta la situació en què ens estem trobant aquest any. És a dir, aquest any els marges pels quals ja s'ha vist que s'ha guanyat Wisconsin o s'ha guanyat Michigan són marges de desenes de milers de vots. Encara que algun vot d'aquests pogués ser dubtós, això pot afectar a alguns centenars de paperetes, potser n'arriba a afectar 1.000. No sembla que el Trump tingui un camí per poder dir amb aquestes paperetes jo seria president. Però ha estat ajustada, però no tant. Trump porta molts dies dient que... Ja des d'abans de les eleccions. Des d'abans de les eleccions, que ell no estava d'acord amb els resultats si no guanyava ell. És a dir, tot el vot per correu el considerava que podia ser fraudulent, volia que s'acabés el recompte de vots el mateix dia que es van fer les eleccions, sense deixar més temps. Per què? Quin és el raonament? O sigui,
tinc la sensació de que tu, per poder dir que unes eleccions han estat fraudulentes, has de tenir algun tipus de proves. I Donald Trump, pel que jo sé, les proves és no estic d'acord, aquestes són les proves. És cert? Hi ha indicis de que hi hagi frau electoral als Estats Units? No, a veure, la qüestió aquí, el Donald Trump el que argumenta, i la seva campanya el que argumenta, és que el vot per correu té més possibilitats de ser fraudulent que el vot presencial. La qual cosa és una cosa que, essencialment, en un pla teòric, és certa, és clar. Si tu votes presencialment i llavors quan s'acaba de votar tothom en aquella urna que està segellada, s'obre l'urna i la persona compta mentre hi ha representants dels partits que miren, doncs és molt difícil que hi hagi frau aquí. Si la persona vota per correu, aquest vot se'n va a correus i llavors ve un carter i l'envia fins a la urna, doncs sempre aquest carter pot agafar i extraviar alguns vots que són d'un barri de majoria demòcrata, si vol que guanyin el republicà. Hi ha més marge, el vot es queda soles amb una persona, sempre és més fàcil que hi hagi algun tipus de frau. Ara bé, la qüestió no és aquesta, sinó si nosaltres permetem o no votar per correu, i si permetem votar per correu i autoritzem aquest vot, i els estats... Hi ha 50 maneres diferents de votar als Estats Units, tantes com hi ha estats, perquè la legislació federal, tot i que el Congrés podria regular-ho, i podria dir, mira, s'ha de votar d'aquesta manera o d'aquesta altra, el Congrés és molt lax i ho deixa fer els estats. L'únic que estableix el Congrés des de la dècada dels 40 del segle XIX és que hi ha d'haver un dia unificat de votació, que és el primer dimarts després del primer dilluns de novembre. Però això no impedeix als estats votar abans o després d'aquest dia acceptar i recomptar paperetes. L'únic que estableix és que aquest dia s'ha de poder votar tots els estats, que fins llavors no era ni tan sols així, i cada estat podia tenir el seu dia de votació. No? Però hi ha estats que... freestyle, election freestyle. Sí, cada estat té la seva manera de fer, perquè de fet la Constitució americana, el país, està plantejat d'una manera diferent a l'estructura de molts estats europeus. Allà la idea és que les coses que específicament corresponen al govern federal són del govern federal i totes les altres coses per defecte depenen de cada estat i cada estat pot fer-ho com vulgui. Amb tot això què vull dir? Vull dir que hi ha estats que admeten el vot per correu, hi ha estats que no l'admeten llevat de condicions molt concretes i has de donar un motiu. A la majoria d'estats aquest any han admès com a motiu tenir por del Covid i això, per tant, a la pràctica és admetre el vot per correu. N'hi ha que admeten un vot presencial anticipat, n'hi ha que admeten només el vot per correu que arriba fins al dia de les eleccions i si algun arriba després per un retard de correus no l'admeten, n'hi ha d'altres que l'admeten fins al cap de 2 setmanes. Hi ha molts sistemes, hi ha 50 sistemes. Ara, el que és important aquí és que respecti el sistema i no es pot dir que hi ha hagut frau si s'està complint amb el sistema, llevat que hi hagi alguna al·legació més enllà. Poso un exemple així una mica d'estar per casa. Aquí a Europa, les coses d'estar per casa. Aquí a Europa hi ha moltes legislacions diferents de conduir. França, per exemple, admet anar fins a 130 per l'autopista. Espanya només admet anar fins a 120. No sé si hi ha algun país que admeti només fins a 110 o fins a 100, és igual. La qüestió és, podríem arribar a dir, algú podria dir, escolta, és més segur anar fins a 120 que anar fins a 130. És més segur. I potser té raó, és a dir, la lògica sembla apuntar que, home, que sempre és més segur 120 que 130. Ara bé, si nosaltres això podríem tenir un debat i podríem arribar a dir, escolta, doncs francesos, hauríeu de prohibir anar a 130 perquè, mireu, hem comprovat que hi ha més accidents, que hi ha més el que sigui. Però el que no es pot fer és, mentre els francesos admeten anar a 130 i això és una llei, que a mi em multin i em diguin, no, és que, escolti, vostè anava a 130 i no hi pot anar perquè és menys segur. Bé, potser és menys segur, però independentment de que sigui menys segur, i anar a 130 és legal. En tot cas, a mi si se'm multa serà perquè jo, a més d'anar a 130, doncs anava, no sé, contra direcció, o anava fent piruetes, o anava borratxo, o anava una cosa d'aquestes. Aleshores, aquí estem amb el mateix. És possible que el vot per correu tingui més probabilitats o més possibilitats de frau en algun cas? Bé, és possible, però en tot cas no estem parlant d'això. El que estem parlant és que el vot per correu era legal, no? Doncs si era legal s'ha de comptar. I el frau no pot ser haver fet el vot per correu quan era legal. En tot cas s'hauria de dir, no, escolti, és que aquest vot per correu aquí han desaparegut vots, o aquí s'han comptat a porta tancada, o aquí... I si això passa en algun punt, doncs aquests vots en concret sí que potser s'han de tornar a recomptar. Però llavors això no afectarà el conjunt de vots per correu, afectaria a unes desenes de vots o uns centenars de vots. La justícia americana admet aquesta mena de recursos. Hi ha hagut un cas d'un comtat de Pennsilvània que, pel que sembla, el representant republicà no havia pogut accedir, no està gaire clar per què, si perquè hi ha hagut un malentès o si perquè no s'havia presentat a l'hora o perquè no havia pogut accedir al recompte. I aleshores s'ha ordenat la paralització del recompte i tornar a recomptar aquells vots d'aquell comtat concret de Pennsilvània. Bé, això és lògic. Aquí hi ha un indici de que hi ha pogut haver una irregularitat, que segurament no hi ha hagut cap irregularitat i ha estat una confusió de bona fe. Però en tot cas, hi ha un indici, s'actua. Però no es pot actuar contra tots els vots per correu, perquè els vots per correu són una pràctica legal. Seria tant com dir, tu Arnau, potser ets un assassí, doncs anem a regirar-te la casa a veure si trobem alguna prova. No, perdoni. Vull dir, hi ha algun indici... Hi ha d'haver algun indici, hi ha d'haver alguna cosa. Raonable per justificar això. Per cert, jo no sóc un assassí de moment. De moment. Aleshores, Adrià, tu m'estàs dient que els recursos, tots els lawsuits que està fent... Lawsuits?
Com és lawsuit en català? Recurs? Sí, apel·lacions, recursos de... Tots els recursos que està fent Donald Trump no tenen recorregut. No és que tots els recursos no tinguin recorregut. N'hi ha alguns, com aquest de Pennsylvania, per exemple, que és raonable i que sí que té recorregut. El problema és que els recursos que tenen recorregut previsiblement afectaran a molt pocs vots. Val. I ell està perdent per marges molt superiors a aquests. Per tant, primera que, encara que s'admeti un recurs d'aquesta mena, el més probable és que no hi hagi hagut mala fe, i per tant el més probable és que els vots estiguin ben comptats, o que si hi ha una diferència sigui una diferència molt mínima. Però és que fins i tot si suposéssim que en aquests recursos al darrere hi ha hagut mala fe, aquests recursos afecten a situacions molt concretes, d'un comtat, d'un col·legi electoral que va passar no sé què, d'una persona que, escolta, que les claus, no, el que sigui. No estem parlant d'una cosa que pugui canviar 50.000 vots en un estat. Aleshores, al gener, tindrem Joe Biden de president dels Estats Units? I jurarà el càrrec el 20 de gener, esclar. Com que sempre els mandats als Estats Units, les eleccions se celebren el primer dimarts després del primer dilluns de novembre, però el jurament del mandat és el 20 de gener. És el 20 de gener de l'any següent. Antigament s'havia fet el 4 de març, però des de fa molts anys és el 20 de gener. Pots assegurar-nos que el dia 20 de gener els Estats Units tindran un president? Els Estats Units tindran un president el 20 de gener. Que serà Joe Biden? Que serà Joe Biden. Sens dubte. Què hauria de passar perquè això no passés? Hauria de passar que el camí matemàtic de Trump es fes realitat. Però el camí matemàtic no és un camí racional. No, o sigui, és a dir, si ara Donald Trump comença a agafar i posar recursos i demanar recomptes i tota la pesca, pot ser que tinguéssim un president més enllà del dia 20 de gener? No. El 20 de gener hi haurà presidència. Les eleccions americanes, els mandats són inamovibles, són mandats de 4 anys, i el col·legi electoral ha de votar i vota mitjan desembre. En el moment en què el col·legi vota, de fet, abans que el col·legi voti, com que ja se sap com votarà, perquè el col·legi no decideix per si mateix el que vota, no és que aquella gent deliberi, sinó que aquella gent té un mandat popular per votar el que votaran, des d'abans que el col·legi voti, ja se sap qui serà el president, perquè és el president el que ha estat elegit. A mitjan desembre el col·legi es reuneix i fa la votació. És una cerimònia, això, ceremoniosa, no té més. És a dir, és una cerimònia ceremoniosa. Exacte, dins d'un cerimonial. Exactament. Vull dir que no té cap misteri, ja se sap el que votaran. I a partir d'aquell moment, el president, la persona que ha estat elegida pel col·legi és president electe, encara que no té poders presidencials. I llavors el 20 de gener jura el càrrec i es converteix en el president. Deixo de tocar la taula, sí. Gràcies. I es converteix en president pels següents 4 anys, fins al 20 de gener de 4 anys després. Aleshores, o sigui, realment hi ha una llei als Estats Units que diu que ha de ser així? Sí. D'acord. Sí, és la Constitució. Aquesta llei és la Constitució. Una llei d'aquestes així. Una lleieta de merda. Aleshores, a finals de gener hi haurà un president, que serà Joe Biden. Sí. Com acabarà tot plegat? Doncs acabarà el 20 de gener, quan Joe Biden sigui president. És que estic repassant les preguntes que t'havíem de fer. Què ha passat abans i com s'ha solucionat això? També ho has comentat. Per què neva tardant? També ho has contestat. I en principi les preguntes ja les tenim fetes. Sí, vam parlar també, quan estàvem preparant aquest programa, fa molt de temps, és un programa molt pensat. Fa aproximadament... 10 hores? 12. 12 hores? No, home, no, són les 2 de la tarda, tu. Hòstia. Bueno, a mi la invitació de venir me la vau fer una mica abans. Sí, perquè vam dir, farem això, sense pensar que passaria, que això, perquè nosaltres vam fer cas, entre cometes, de les enquestes que vaticinaven un resultat molt més clar per Joe Biden, i per tant doncs vam dir, vindrà l'Adrià divendres, no hi haurà massa cosa, ja haurà passat tot perquè les eleccions hauran estat aquell dimarts i per tant doncs endavant amb tot. Serà simplement comentar què té de bo Joe Biden, què té de bo Donald Trump, per quin hagués estat millor, etc. Sí. Què ha passat? Que això no ha estat així. I hem estat, aquestes preguntes que hem fet les vam fer ahir pensant una mica això, i la situació actual, i tenint en compte això, doncs que gravem el programa divendres i que s'emetrà dimecres. Dit això, per entrar una mica en l'últim tema que vam estar parlant, el que deia, les enquestes donaven un resultat no extremíssim, amb un 80% dels vots per Joe Biden, però sí que en un principi vaticinaven una victòria més àmplia de Joe Biden de la que ens hem trobat a dia d'avui. Què es deu, això? Tens 5 minuts per explicar-nos per què s'han equivocat tant les enquestes. A veure,
Primerament, sobre aquest tema de que s'han equivocat tant. Anem a mirar amb una perspectiva federal. Les enquestes estaven pronosticant un 53% del vot popular per Joe Biden, un 45% del vot popular per Donald Trump. Finalment sembla que tindrem un 51-47. És a dir, que les enquestes subestimaven en 2 punts a Donald Trump i sobreestimaven en 2 punts a Joe Biden. Aquest és un error relativament habitual en demoscòpia, no és un error exagerat. Joe Biden va camí d'aconseguir uns 75 milions de vots en aquestes eleccions i Donald Trump uns 70 milions de vots, quan s'acabi de recomptar tot. És veritat que el que és important no és tant el vot popular com el vot en el col·legi. En el vot en el col·legi, les enquestes deien que Biden podia anar des d'aconseguir una gran victòria que li donés un amplíssim marge en el col·legi, un marge de 400 a 100, aconseguint Texas, aconseguint Ohio, aconseguint fins i tot Iowa, aconseguint estats que normalment no aconseguiria, o que no seria així, i que realment la cosa seria més renyida. El que costava molt de veure en les enquestes era el camí perquè el Trump fes una majoria. I veiem que s'han situat, diguem-ne, en la línia més favorable al Donald Trump dintre del que era probable en una enquesta. És a dir, que no hi ha hagut una sorpresa, no ha guanyat el Donald Trump, però ha estat més fort del que es preveia. Si entrem en qüestions concretes, en estats concrets, es veu que hi ha estats on les enquestes han encertat molt i hi ha estats on s'han equivocat més. Per exemple, a Florida es calculava que el més probable era una victòria ajustada de Biden i Trump l'ha guanyada per 3 punts. Sembla ser que a Florida el que sobta aquí, o el que les enquestes no havien percebut, és que la població hispana de determinats comtats del sud de Florida estava molt més tirada a Donald Trump del que es calculava. És una població molt més republicana que la mitjana dels hispans americans, perquè són molts d'ells exiliats cubans i veneçolans que coneixen els problemes que causa el comunisme i que per tant són molt contraris a qualsevol mena de simpatia amb aquesta ideologia. Veiem també que hi ha estats on sí que sembla manifestar-se un vot ocult a Donald Trump que en altres estats no es manifesta gaire. Això passa particularment en estats industrials. Ho veiem a Wisconsin. Biden l'havia de guanyar per uns 8-10 punts i l'ha guanyat, però l'ha guanyat no arriba a un punt de diferència. No? Crec que en l'últim recompte era 0,6. Ohio, per exemple, semblava un estat pràcticament empatats, potser amb un lleugeríssim avantatge republicà. Donald Trump ha guanyat sòlidament per 8 punts. Bé, és evident que hi ha enquestes que no han calculat prou bé això i que en això s'ha produït una certa repetició en petit del que passava el 2016. Ara, la diferència és que mentre el 2016 la línia, diguem-ne, entre la Hillary Clinton i el Donald Trump era prou ajustada com perquè un error de 2 o 3 punts a nivell nacional pogués alterar les coses, aquesta vegada el marge era més gran i un error de 2 o 3 punts, com també s'ha produït a favor de Donald Trump, segurament per les mateixes raons que llavors, i això deixa una reflexió als encastadors sobre fins a quin punt la seva demoscòpia i l'ajustament ha estat el correcte o no, però jo no sóc expert en demoscòpia, jo sóc dels que mira les enquestes per veure com estan les coses, però que no les fa, no hi entén, a un nivell tan professional, hauran d'analitzar fins a quin punt ha estat així. Però és veritat que ells deien hi ha un marge suficient com perquè si això arribés a passar igualment Biden guanyaria, i això ha estat així. Ha passat i Biden ha guanyat. Molt bé, moltes gràcies, Adrià, per haver-nos acompanyat aquest dimecres a la tarda, encara que avui sigui divendres i no sigui dimecres, però això a vosaltres. És la màgia de la ràdio. És la màgia de la ràdio. A vosaltres. Sí. Et tornarem a convidar algun dia? Molt bé. Per parlar de coses, en general? Molt bé. Perquè considerem que ets una persona molt llesta. Gràcies. Nota final. Nota final de l'entrevista. Nota final de l'entrevista, si us plau, deixeu al xat. Deixeu al xat, als comentaris, on vulgueu. Quina nota final li poseu vosaltres? I si esteu escoltant la ràdio pel cotxe, doncs crideu. Exacte. Crideu molt fort. A les 8 del vespre un dimecres, tot de gent que vagi dient un 7,4! I ja està. I que passi això. Sí. Moltes gràcies a tots per haver-nos escoltat aquesta tarda de dimecres. Esperem haver-vos fet molta companyia i ens veiem, sens dubte, la setmana que ve. Adéu a tothom, una abraçada, estigueu hidratats. Adéu, gràcies per convidar-me. Adéu.